Hola, Juliol! Estamos en Punta Cana. Bon dia. Aquí es parla en català. Estem a Punta Cana. No, estem a Punta Cana. Portem 8 hores de vol. Més. 8 i mitja de vol, 3 hores d'AVE. Una hora de retras. Una hora de retras. I ara han remenat les maletes de molta gent. I portem ja una hora esperant. Hi ha 4 persones a l'aeroport reclamando, denunciant. Tenim gana. Reclamant. Tenim ganes, són... Caca. Queremos hacer libres. Quedamos sin fiesta. Ens quedem sense festa. La gent està posant denúncies i nosaltres estem aquí esperant el bus i portem una hora i no podem més. Però no passa res, estem de vacances, actitud positiva, tenim 8 dies davant nostre. Hello! Molts updates. Hola, no. Hola, nois! Estem a Punta Cana. Hola, Juliol. Hola, Juliol! Epa! Ens trobem a Punta Cana, això ja ho havíem dit. Queden 3 dies per marxar. Ai, no. quin greu. Ens està encantant. Han passat moltes coses. Moltes. Anem per ordre. Primera, m'he liciat. Primera i més important, perquè això ha desenvolupat amb molts aconteixements. Totalment. M'he lesionat i pensava que no era res. Ho vaig fent corrents, o sigui, imagineu-vos la vergonya que em fa dir-ho. Però ara, mireu, bueno... Minut 2. Minut 2. El tinc apretadet, però està inflat. Sembla un botifarró. Sembla un botifarró. Però ja està. No hay mal que por bien no venga. Exactament. I sóc que m'ha portat coses bones. Després... Willy? Whatever. És que ens hem perdut ara mateix. Sí, nois, ara ens trobem a Santo Domingo. Hem fet 3 hores de bus per arribar aquí. I són unes coves. Que nosaltres anàvem mones, pensant que anàvem a la ciutat. La Júlia... De sobte, pues yo pico mis taconcitos, mis cosas. La mírala, que divina. La faldilleta, no? Total. I de sobte estem a la selva. Estem a un parc A un parc. de coves, Clar. que hi ha coves que hem de baixar per les escales molt empinades. Primer de tot, a la Júlia li ha fet por i s'ha posat a plorar. I jo he tingut empatia i tal, a mi em fa mandra caminar més, em fa mal el d'això, quan em caigui i em mori, què? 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 I no anar a deixar la Júlia sola, jo us dic, No. chicos, és per ella, no per mi. A win is a win. A win is a win. Yeah. Ja. Heavy, ja està, ciao. Així que vaig apagar el vol. Al principi de l'aventura, suposo. Bon dia, família. Estem passant per primer cop la ITV del meu cotxe. El papa m'ha acompanyat. Hola, bon dia. Bon dia, Juliol. Com estem? Faig un vídeo perquè crec que, bueno, no sé, l'últim que he parlat crec que és a Punta Cana, però no tinc ni idea. Vinc a fer una mica d'update. Des de que vaig tornar de Punta Cana he passat bastant de temps sola. Bastant de temps, però és que en plan, un moment, no ens agobiem. He passat com molt de temps com sola, tranquil·la, fent les meves coses,
No sé, en plan, literalment és estiu. S'ha de dir que al principi ho vaig passar una mica malament, perquè digue-lo, com que estic molt avorrida, el meu cap, com no sap ara mateix estar sense fer res, no ho sé. Però és igual, ara ja porto com una setmana i mitja, 2, que he agafat com la meva rutina, nois, estic pintant... Mira, us ensenyo els meus dibuixos. Ahir, no sé quan va ser. L'altre dia vaig fer aquest. Maquíssim. I ara, vaig començar l'altre dia, però he fet aquest. No trobo que és maquíssim? Bueno, ja està. I llavors, a part d'això, tipus, estic llegint... Mira, us ensenyo, en plan, tinc aquí el meu Kindle... Tinc aquí el meu Kindle, que m'estic llegint la sèrie de Off Campus, que literalment ja vaig pel 3è i m'està encantant. També m'estic llegint... està allà baix, el vaig a buscar. M'estic llegint la teoria del deixa'ls fer, que m'està anant superbé, jo crec que és com el moment tan correcte per llegir-me'l. I ja està, a part d'això, doncs, estic com molt a la meva habitació també, però alhora faig com coses jo soleta, com vaig a fer voltes, com no sé, quedo amb amigues, òbviament, també, i vaig a la piscina i en plan vaig a posar morena i etc. Però en plan són com temps a soles i m'agrada molt perquè m'estic com descobrint a mi mateixa i m'està agradant com el temps a soles que estic passant. En plan, estic com disfrutant de la meva... Estic gaudint de la meva companyia solitària. I ja està. I ara vull anar al gimnàs o vull fer una mica d'esport. Us ensenyo el meu outfit. This is my outfit. I ja està. Aquest top no sé si m'acaba de molar perquè noto que se'n veurà tota la mínima. Llavors em posaré una samarreta per sobre, òbviament. En general estic molt tranquil·la, estic treballant també bastant. No només estic com en el restaurant que vaig dir que treballava, sinó que també estic ajudant a l'empresa dels meus pares. I llavors com treballo 2 dies a l'empresa dels meus pares, 2 dies al restaurant, i els altres pues, els tinc com lliures, en plan, ja us dic, no faig res, com em desperto tranquil·la, estic dormint 9 hores cada dia, pinto, llegeixo, escolto música, ballo, creo playlist, vaig a veure els meus avis, vaig al gym... M'estic posant molt forta, la veritat. No sé si es veu. No sé si es veu. Però ja està, és això. Ja està, estic contenta i tranquil·la. I ara comencen santes! Acabant bé juliol amb el meu germà preferit i únic. I avui hem decidit fer burritos. Alguna cosa a dir, Aniol? Que tinc gana. Espero que no surtis més en el vlog del següent mes. Jo també. Bueno, fins a Menorca. Adéu, juliol! Adéu.